Bona tarda i benvinguts a la presentació dels equips de la temporada 2024 i 2025 del Club Handbol Benicarló. Enguany comptem amb 7 equips de base i un sènior masculí. Any rere any continuem així apostant pels valors del nostre esport: esforç, sacrifici, solidaritat, humilitat, formant persones. Moltes gràcies a la direcció esportiva, entrenadors, monitors, directiva, jugadors, jugadores i totes les famílies que esteu al darrere. Tot això també té una càrrega econòmica que no és poca, però que en les aportacions dels ací presents, empreses col·laboradores i patrocinadors, es fa més lleugera. Moltes gràcies. També a l'Ajuntament de Benicarló i al nostre patrocinador principal, Madera Sorli. Per últim, agrair als mitjans de comunicació per transmetre tota la informació del club. El Benjamí Mixte, que enguany compta amb Martín, Aarón, Laura, Mecane, Biel, Àlex, Miquel, Ananya i Taiba. Els entrenadors són Òscar Coll, que no ha pogut vindre, i Isaac Pérez. Un fort aplaudiment. A la Leví Mixte. I que enguany està format per Judit, Pere, Sònia, Nil, Carlos, Viola, Rinat, Biel, Pau, Georgina, Michael, Pau, Eneco, Dimitri, Manu, Alain, Candela i Adam. I amb l'entrenador Joel Raya. Un fort aplaudiment. I continuem amb l'infantil femení. Un fort aplaudiment. Enguany, l'equip infantil femení està conformat per Ainara, Zoe, Indira, Rodaïna, Carla, Lucía, Esther, Uxia, Maria, Alba, Patricia, Trinidad, Sunaima, Antònia, Saila, Elia, Sira i Aya. Un fort aplaudiment. I també per al seu entrenador, Miguel Irigaray. I continuem amb l'infantil masculí d'aquesta temporada. Un fort aplaudiment per a tots aquests xics. Enguany, l'equip està conformat per Leo, Vicent, Martí, Àngelo, Xavi, Daniel, Mario, Javier, Agustín, Jorge, Pau i Héctor. I ara continuem amb el cadet masculí d'aquesta temporada. Un fort aplaudiment per als nostres xics. Enguany, el cadet està conformat per Alejandro, Pau, Bruno, Pablo, Raúl, Kenen, Guillem, Adrián, Kevin, Iker, José Luis, Àlex, Felipe, Andrew i Francisco Javier. I els entrenadors són Jonathan Peinado i Guillermo. Enguany, el juvenil femení està conformat per Ariana, Andrea,
Júlia, Yusra, Daria, Carla, Leire, Carmen Leire, Malak, Daniela, Andrea, Jone, Júlia i Carina, i estan entrenades per Juanfran i Enrique. Un fort aplaudiment. I acabem ja l'últim equip de la base, el juvenil masculí d'aquesta temporada. Un fort aplaudiment per als nostres xics. Enguany, el juvenil està conformat per Alexis, Andreu, Miguel, Asier, David, Unai, Àlex, Guillem, Ethan, Dani, Iker, Juan, Mircea, Eric, Joan, Víctor i Pau, i estan entrenats per David i per Rubén. Un fort aplaudiment. I ara ja anem amb el primer equip, amb els Madera Sorli Benicarló, que enguany tornarà a competir a la primera autonòmica, i un fort aplaudiment per al primer equip del Club Handbol Benicarló. Enguany el primer equip està conformat per Javier, Jonathan, Víctor, Mohamed, Yannick, Federico, Àlex, Borja, Iñaki, Jonathan, Isaac, Adrián Popa, Unai i Héctor. I els entrenadors que avui estan així són Ismael, Juanfran i Enrique.